Al programa d'avui, el riu és l'element que millor identifica l'aigua dolça al planeta Terra. A les històries d'aigua coneixerem com s'ha resolt el principal focus de contaminació de l'Ebre localitzat a Flix. Des del cervell del sistema CAT, la sala de control, veurem com es gestiona de forma eficient l'energia que ho fa funcionar tot. Vist el procés de potabilització i distribució, coneixerem l'Espai d'Aigua, un centre de recreació que hi ha a l'Ampolla per ensenyar als visitants què és i com funciona el CAT. Definició d'aigua. Un riu és un corrent natural d'aigua que flueix amb continuïtat i té un cabal determinat. Desemboca al mar, en un llac o en un altre riu. En aquest cas es denomina afluent. Algunes vegades acaben en zones desèrtiques on les seves aigües es perden per infiltració o evaporació. Quan el riu és de poc cabal, rep el nom de rierol. Els rius formen part de la circulació general de l'aigua, o cicle hidrològic, i només representa una petita part del sistema. El règim hidrològic és la quantitat d'aigua que circula per un riu per unitat de temps, el que es coneix com a cabal, que varia en el temps i en l'espai. Les variacions temporals es donen després de fortes precipitacions o de la fosa de la neu, i tota aquesta aigua incrementa el cabal d'un riu, que pot produir una crescuda quan l'aportació d'aigua és més gran que la capacitat del riu per evacuar, desbordant-se i cobrint les zones planes properes, el que es coneix com a inundació. Històries de l'aigua. Les obres de descontaminació de l'embassament de Flix tenen per objecte l'eliminació dels residus acumulats al llit del riu Ebre. El projecte, pioner en aquesta matèria, plantejava l'extracció, el tractament d'aquests, el posterior trasllat i confinament en un dipòsit controlat dels residus. La societat estatal Aguas de las Cuencas Mediterráneas S.A., Aquamed, va liderar aquest projecte executat per la inversió d'uns 220 milions d'euros. El projecte és únic al món i també busca recuperar les garanties de salut i seguretat de les persones, de l'aigua i dels ecosistemes del riu Ebre fins a la desembocadura. En paral·lel al projecte de neteja, es va aprovar el Pla de Restitució Territorial, la programació, finançament i execució d'aquelles actuacions destinades a garantir l'abastament d'aigua dels municipis de les Terres de l'Ebre que es podrien veure afectades per les obres de descontaminació. El CAT va incorporar en els seus procediments d'emergències les previsions de possibles efectes de contaminació. El Consorci d'Aigües de Tarragona. El funcionament de totes les instal·lacions del sistema CAT, especialment les estacions de bombament per impulsar l'aigua que distribueix la xarxa, comporten un consum d'energia que suposa un terç del pressupost anual. El CAT, en el marc del Pla Estratègic, va invertir l'any 2014 1 milió d'euros per implantar un sistema automàtic d'operació amb optimització energètica. Aquest sistema és el primer en funcionar a l'Europa continental i suposa garantir un estalvi del 15% del cost de l'energia en obtenir de manera segura i garantida el cost energètic més baix possible de la tarifa horària alhora que permet optimitzar les operacions dels bombaments. El procés. La informatització de la planta va comportar l'alliberament d'espai que va permetre disposar d'una superfície que s'ha convertit en l'espai d'aigua. Es tracta d'un centre d'interpretació de l'ETAP i del sistema de distribució del CAT que millora la política de transparència informativa i de portes obertes, especialment orientat a les escoles i les entitats. Les visites formen part de les accions d'educació ambiental que es duen a terme des de sempre, ara en el marc de la responsabilitat social que hi ha previst en el Pla Estratègic. L'espai es distribueix en 3 àmbits. En el primer, s'expliquen els antecedents i el context històric en què es va aprovar la Llei 18/81 que dona origen al CAT
sobre la base d'aprofitament d'una part de l'aigua recuperada i no la d'atracció directa del riu Ebre. El segon espai descriu les instal·lacions i processos de l'etap per potabilitzar l'aigua. El darrer espai està concebut com un àgora, on s'explica la distribució i es reflexiona sobre la visita. Els missatges que es transmeten busquen incrementar el coneixement del CAT i sensibilitzar en relació a la gestió eficient i al consum responsable. I al proper capítol, els mecanismes de gestió de les conques hidrogràfiques. A les històries d'aigua explicarem el que suposa declarar l'Ebre reserva de la biosfera. Del Consorci coneixerem els plans de millora que actualment es troben en execució o en projecte. En el sistema CAT, la gestió de les emergències també forma part del procés.